Dos anys després dels atemptats a Barcelona i Cambrils, apareixen informacions contradictòries al voltant d'aquests fets. Fa dues setmanes el diari El Público assegurava que abans dels fets, el Centre Nacional d'Intel·ligència tenia completament controlats els membres de la cèl·lula jihadista que va atemptar l'agost de 2017. Ara el rotatiu La Vanguardia contradiu aquesta informació periodística. Han publicat que ni els serveis d'intel·ligència ni els cossos policials tenien coneixement de les activitats terroristes en base a fonts dels cossos de seguretat i investigacions pròpies. El rotatiu publica que van ser els Mossos d'Esquadra els que van reconstruir els moviments de la cèl·lula després dels atemptats i no pas abans. La Vanguardia es basa en un informe policial que explicaria que els telèfons dels terroristes mai s'haurien punxat abans dels atemptats. Cal recordar que l'alcaldessa de Cambrils, Camí Mendoza, va demanar explicacions al govern espanyol arran de les informacions del Público. Va demanar una compareixença per part del Ministeri d'Interior i de Defensa de l'Estat espanyol.